Soc l'Anna Maria Portillo, soc agent del cos de Mossos d'Esquadra i fa gairebé 13 anys que estic a la unitat canina. Jo en concret estic al grup de detecció d'artefactes explosius i la nostra funció, els nostres serveis, el 99% són preventius. Assegurem zones, sobretot on hi ha grans esdeveniments esportius o on visitaran personalitats, VIPs, etc. La meva feina sempre és acompanyada amb un gos. Sempre és el mateix. En el meu cas, actualment és en Duc, que té 7 anys i ja portem més de 5 anys junts treballant. Un dels dies més importants aquí a la unitat va ser quan tenia el meu primer gos, el Lobo, i el dia més important per mi va ser quan em van autoritzar de poder-me endur el Lobo a casa i que formés part també de la família. El que més m'agrada de la meva feina és anar veient fins on pots arribar amb el gos. No és un grup tancat, sempre es diu, ostres, la canina, està com la canina, està molt lluny, és accessible per tothom, però ho has d'intentar. I és igual que siguis dona o home, o sigui, cada gos a vegades agafes una connexió amb el gos que és independent que siguis home o dona.